i no parar de saltar. Avui no vaig al llit, s'ha acabat el vestit, som la revolució. Avui no tenim son, perquè no ens escolteu. Som aquí per canviar el món, volem cantar, volem somiar, we are revolting.
Doncs jo també. I he somiat que m'atacaven serps. Va, que hem de marxar. I la Isona, on està? Encara dorm. Doncs ves-la a buscar. Isona?